para mi desgracia voy a decir que este premio no me ha hecho crecer, ya era así de bajito antes de llegar aquí. Bueno, moltes gràcies. Després de donar tantes voltes arreu del món, vindre a casa i ser reconegut és un plaer. I a més estar entre tanta gent que... Aquesta és la meva primera pel·lícula, estar entre tanta gent que admiro i ser reconegut em sembla... Estic molt content perquè em sembla que ara sóc una part més de vosaltres, així que moltes gràcies. Bona nit. Una vegada una de les grans actrius d'aquest país em va dir: et donaré un consell, Susana. El més important de l'equip és l'il·luminador. Jo sempre que treballo els convido a un carajillo i els dic: ponme un foquito. Sí, i gràcies a actrius com tu, la taxa d'alcoholèmia dels nostres il·luminadors s'ha disparat, xata. I el Premi Butaca a la millor il·luminació és per... Nani Valls pel Silenci del mar. Bona nit. No estic acostumat a anar a aquest tipus d'actes. Sí és cert que aquest premi no és meu, sinó que és de tot l'equip, evidentment, la escenografia, direcció, actors. I també és cert que no només es fa teatre a Barcelona, sinó també a altres llocs, com el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. I crec que hauríem de tenir més oportunitats d'estrenar els nostres espectacles a Barcelona, ja que és molt difícil. Sort en tenim de les sales alternatives que ens donen un cop de mà. Moltes gràcies a tothom. Hola, bona nit. És un pessebre. Que mono. Quins nervis. Butaca al millor vestuari, Montse Amenós, per al llibertí! Uau! Moltes gràcies, sí que és veritat, sí que ens hem unit aquí els dissenyadors i els realitzadors. Ella és la Goretti Puente, a qui li correspon de ple dret aquest Butaca, espero que li reconegueu. I bueno, moltes gràcies a tots i a la meva molt família numerosa, que la tinc. Adéu-siau, gràcies. Ei! Un ramat de vents. I la butaca, la millor escenografia, és per John Berrondo. Bueno, buenas noches, muchas gracias, buena nit. No soy John Berrondo, por motivos laborales se encuentra fuera de Cataluña. Acabo de hablar con él, me dice: Dani, diles que me hace mucha ilusión ir. Joder, no puedo estar. John Berrondo, gracias. Ara les ulleres, que és el que jo no em vull posar normalment, oi? Però bé, anem a veure. Quina vergonya, no ho he fet mai, això, jo. Bé. Butaca a la millor composició original per un espectacle. El senyor Albert Guinovart. Hola, moltes gràcies. Quins nervis, a més és que me'ns heu deixat penjats amb la cançó que no l'he pogut gaudir prou. Bueno, jo penso que aquest premi és per tots els compositors que ens dediquem a la música de teatre, perquè hem aconseguit que sigui per primer cop en categoria reconeguda en els Premis Butaca. O sigui que moltes gràcies, va per tots, els que estem nominats, els que no estan nominats, i sisplau, directors, animeu-vos a contractar música original. Gràcies. Sí, fines, són ovelles, A veure... Butaca el millor text teatral per Carol López per Germanes. Bueno, este paseillo es muy largo para las que vamos con tacones.
Aquesta butaca no és només per mi, és per l'Amparo, la Maria, la Montse, l'Aina, el Marcel, el Paul i la Nora, que són els meus còmplices del relat. Moltes gràcies. Molt a prop del Mercat de Sant Antoni de Barcelona s'amaga un dels tresors més ben guardats de la història del teatre del nostre país. Més de 500 escenografies de paper i cartró que durant els darrers 60 anys han reproduït boscos i jardins, palaus i castells que han vestit una part molt important de la producció teatral de Catalunya. Aquest delicat museu, que resumeix l'últim segle de l'escena catalana, va néixer en plena postguerra l'1 d'abril de 1949, quan en Joan i en Josep Salvador establien la seva empresa dedicada a la construcció d'escenografies. En Joan va estudiar escenografia a la Llotja i el seu germà petit, en Josep, li seguiria els passos, però en aquest cas estudiant a l'Institut del Teatre. A l'escola van tenir l'oportunitat de treballar amb mestres com Salvador Alarma, Joan Morales i Josep Mestres Cabanes, fundadors de l'Escola Catalana d'Escenografia. Van començar a treballar com a aprenents a diferents tallers de Barcelona per obrir poc temps després el negoci de Germans Salvador. Durant les 2 primeres dècades, l'empresa familiar, el subministrament de decorats era d'uns 25 setmanals, cosa que va suposar l'entrega durant aquest temps d'uns 25.000 decorats entre comèdies, sarsueles i pastorets. Aquesta petita empresa familiar ha viscut amb en Joan i Josep Salvador al capdavant l'època daurada de les escenografies pintades que servien al Gran Teatre del Liceu fins a adaptar-se als nous temps de la mà de les noves generacions de la família Salvador. Per haver contribuït a fer somiar tanta gent a través dels seus pinzells, per la seva dedicació i estimació al teatre, és un honor entregar avui la butaca a tota una vida dedicada al teatre a Germans Salvador. Inesperat i benvingut aquest guardó. De fet, comparteixo en primer lloc a la memòria del meu germà Joan, magnífic escenògraf i treballador incansable. I també a la meva filla Guillermina i a la meva neta Susana, que continuen obrint les portes del taller cada dia al servei de l'espectacle i del cinema. Moltes gràcies. Bona nit. Aviam. Ara. Butaca al millor actor teatral de repartiment per felicitats Manel Barceló. Molt bona nit. Quan vens d'aquí cap aquí se t'oblida tot el que volies dir, no? M'ha tocat? És meu? És meu? Són 2 vaques? No eren bens, són vaques. En primer lloc vull dedicar aquest guardó, aquest premi, a tot l'equip que va fer possible la Nora. I quan parlo de tot l'equip vull dir els meus companys artistes, actors i actrius, a tot l'equip que el va fer possible, inclosos els nostres maquinistes que feien aquella cosa tan difícil de fer aparèixer tots aquells mobles sense equivocar-se gairebé mai. Dic gairebé mai, algun dia va haver algun error. També dir-vos que vull dedicar aquest premi a la meva dona, la Mariel,